Benvinguts i benvingudes a aquest taller de la jornada de transferència dels Premis Refum.cat, un dels premis més importants que s'entreguen, i realment és molt interessant fer aquest tipus d'esdeveniment per parlar del coneixement que pot compartir aquesta empresa que ha rebut aquest reconeixement. En concret, el reconeixement és el Programa Ambiental de Col·laboració Empresa i Societat. Com és habitual, cada any després d'aquests premis es fan aquestes sessions per parlar amb les empreses premiades i que ens comparteixin el coneixement, que ens serveixi d'aprenentatge per conèixer com gestionar correctament la responsabilitat social i també que ens expliqui les dificultats, els problemes, com han lluitat i han aconseguit aquest èxit, perquè es tracta d'això, de superar i de millorar. En aquest cas, l'empresa premiada és el celler La Vinyeta, i tenim amb nosaltres, com no podria ser d'una altra manera, el Josep Serraplà, que és propietari, enòleg i viticultor del celler de La Vinyeta. Podeu trobar més informació a la web de Respon.cat i també conèixer altres empreses i territoris que també han guanyat, han merescut aquest reconeixement, perquè realment és molt important veure el que fan bé les empreses per tenir referències. I amb això, ara de fet, en el xat, perquè teniu una informació més concreta d'aquesta bona pràctica, l'Andreu us passarà ara mateix una fitxa de bones pràctiques de La Vinyeta. I res, no sé si voleu, si pots passar això, Andrea, i comencem a veure el vídeo de La Vinyeta. Els italians, el Hinojo, el Funon. Com en diuen? Finocchio. El Finocchio li diuen els gais. No està activat el so, no se sent. Sí, no se sent, Qui està compartint? El Josep? Perdoneu, sí. Al moment de compartir? Compartir el so. Sí, un moment. Deixo de compartir, Ara sí. Ara sí, oi? La Vinyeta va néixer ara fa 20 anys, fruit de l'atzar. A casa som carnissers i tot va començar quan vam conèixer un senyor gran de cooperativa que tenia 2 vinyes i, cansats de no veure futur a la seva feina, va decidir vendre-les. Li vam comprar, però amb la condició que ens ajudés a seguir-les cuidant. La Vinyeta és una petita explotació de vinyes i oliveres a l'Empordà. Ens dediquem a produir vins, formatges, entre un munt d'altres productes de petites produccions i de qualitat, que venem sobretot en aquest mercat local, també arreu del món, i també som un celler de portes obertes que oferim una multitud d'activitats entre vinyes. El nostre programa ambiental neix del compromís per la sostenibilitat. Ens basem en un procés de millora contínua que consisteix en planificar, fer, observar i mesurar, avaluar i millorar. La circularitat i la innovació en sostenibilitat són les primeres línies en matèria ambiental. A La Vinyeta busquem l'estil de masia catalana. A casa no hi ha residus, a casa hi ha recursos. Les gallines es mengen els restes del raïm que queden del celler. Les ovelles pasturen les cobertes vegetals de les vinyes i n'obtenim carn, llet i llana. I les abelles ens aporten diversitat i, sobretot, certifiquen la forma de treball ecològic que tenim a l'explotació. Tenim projectes solidaris, com per exemple quan treballem amb Fundació Mona, que tenim els nostres vins que són els monos, que és un projecte solidari que fem en col·laboració amb ells. I després també podríem parlar de projectes més aviat sostenibles, on també col·laborant amb la UDG, amb la Universitat de Girona, estem optimitzant els aiguamolls per tal de tractar les aigües brutes del celler i donar-los una segona vida en la nostra explotació. Bé, la IEDEN és una entitat ecologista en la qual des de fa més de 10 anys tenim un grup de treball
que és la custòdia agrària, que és la manera que tenim d'interlocutar amb les finques per intentar fer accions cap a la sostenibilitat. La col·laboració amb la vinyeta és en el context d'aquests acords de custòdia per crear sinergies i per treballar conjuntament per fer accions i actuacions que ens ajudin a millorar el medi ambient o la sostenibilitat d'una finca en concret. Una de les coses més sorprenents que ens ha passat a la finca és que vam descobrir que hi havia una de les espècies que ja era potencial que hi fos, que és un ocell que es diu terrerola. És un ocell molt interessant a la comarca que sempre ha estat associat amb vinya. Tota la bibliografia ens deia que aquesta espècie es troba en vinyes molt antigues, amb ceps molt antics. Però la sorpresa del nostre cas, del cas d'estudi, és que es va trobar amb vinyes molt joves. I això ens va trencar tots els esquemes i ens va portar a la conclusió que la terrerola està vinculada amb el bon maneig d'una finca, on no s'hi posen productes químics, on es fa respectuosament respecte al medi i no tant amb la seva antiguitat. Els principals beneficis d'aquestes accions, sobretot, és tenir una explotació més diversificada, una explotació resilient al canvi climàtic i més sostenible tant a nivell econòmic, social com ecològic. El nostre compromís ambiental ens ajuda a atraure i també a fixar talent. També ens dona un avantatge competitiu perquè ens fa més eficients, ens dona una bona imatge i també ens ajuda a establir sinergies amb entitats i altres empreses. Els reptes de futur en matèria ambiental, òbviament, és el canvi climàtic, que hem de fer un repensament, potser tocarà tornar a aprendre com treballar la terra, de fet ja ho anem fent, però crec que mai es té tot el coneixement, així que ens anirem adaptant en el que ens vagi sorgint. Entorn, proximitat, flexibilitat, perseverança, sostenibilitat, empenta, passió, inconformisme. Molt bé, un vídeo molt interessant, la veritat. Però l'interessant serà el que ens explicarà ara Josep Serraplà, que, com he dit, és el propietari enòleg i viticultor del celler de la Vinyeta, i sobretot que tots els que esteu i que heu vingut a aquest taller doncs aneu apuntant dubtes o suggerències o opinions per comentar al final de la seva exposició i donar una mica més de vidilla a aquest taller, d'acord? Així que endavant, Josep. Molt bé, doncs moltes gràcies. Bé, una miqueta en el vídeo ja s'entreveia les línies de treball que tenim i les polítiques que establim. Bàsicament, el pla que tenim l'hem agrupat per algunes temàtiques, com pot ser la gestió de l'aigua, la gestió dels sòls, de l'energia, dels residus, la biodiversitat i també l'economia circular. I una miqueta us posaré exemples d'iniciatives que hem empès en els diferents àmbits. Abans, però, m'agradaria presentar-vos una miqueta el nostre projecte. Com bé dèiem en el vídeo, la Vinyeta va néixer ara fa 20 anys i ho va fer d'una forma fortuïta quan vam conèixer aquest senyor que tenim a l'imatge, que és en Jordi. Ell és un viticultor d'aquests de tota la vida, de cooperativa. Aquest senyor vivia amb 4 hectàrees de vinyes velles que ja havien estat de la seva família, però cansat de no veure futur va decidir vendre-les. I li vam comprar però amb la condició que ens ajudés, perquè en aquell moment amb la Marta estàvem a la universitat. Nosaltres som enginyers agrònoms. Quan vam començar, ho vam fer amb els estudis entre setmana i amb en Jordi el cap de setmana que ens ajudava amb la pràctica. De seguida vam topar una miqueta amb algunes pràctiques que es portaven a terme a la vinya que topaven amb els nostres principis. Bé, aquest senyor, diguem que és simplement un exemple d'una agricultura que va néixer als anys 50, 60, 70 amb la Revolució Verda, molt vinculada a l'ús de pesticides. Simplement
per posar un exemple, doncs, per combatre un fong que afecta els ceps, els troncs dels ceps, doncs, s'utilitzaven fins fa uns 20 anys l'arsènic, que bé, us podeu imaginar doncs, l'efecte contaminant que pot tenir això, no? Bé, de seguida a la que vam doncs, guanyar una certa experiència, doncs vam començar a aplicar doncs, pràctiques d'agricultura ecològica. Tot i que és veritat que en aquell moment a la universitat no és que ens transmetessin tampoc aquest tipus de cultiu, sinó que el que ens ensenyaven en aquell moment era l'agricultura convencional. Bé, posada aquesta foto per ubicar-vos, estem a l'Alt Empordà, Mollet de Peralada, i això seria una mica la vinyeta a dia d'avui. Bé, a dia d'avui tampoc, perquè actualment, tot i que és un paisatge d'hivern en aquests moments, no hi ha aquesta frondositat que es veu a l'imatge, perquè el canvi climàtic està impactant doncs, molt fort sobre l'agricultura i sobre el paisatge. Si us apropeu ara trobarem un paisatge molt més sec i àrid, i això doncs, també condiciona una mica les nostres pràctiques i polítiques. Ara ho anirem desgranant. Bé, vam partir d'aquelles vinyes velles, en vam plantar algunes de noves, que són les que es veien a l'entorn del celler. Aquests últims anys ens hem dedicat doncs, a llogar moltes vinyes velles, que són d'aquest estil que es veu en l'imatge, on hi ha un cultiu tradicional sense emparrar, de vinyes en vas, així arbustives, i això doncs, va vinculat també amb una forma tradicional de treball del cultiu i de la terra, que bueno, fomenta doncs, la biodiversitat d'algunes espècies com la terrerola que abans esmentaven els companys de l'IA Eden. Aquests cultius són molt menys intensius que els que es fan actualment amb emparrats, i això doncs, permet doncs, l'existència d'algunes espècies de flora i de fauna singulars, no? Bé, des del 2006 doncs, que elaborem vins, com els que hi ha a l'imatge, que són els nostres vins joves. Es diuen Eus d'Eus aquí, com tot va començar al seu dia i com tot comença doncs, totes les anyades. En els vins intentem doncs, transmetre una miqueta la forma que tenim de treballar. Cada vi doncs, té un missatge. Per exemple, aquest vi negre, i posem doncs, que les restes de poda de les vinyes es mantenen a la vinya i d'aquesta manera doncs, aporten matèria orgànica doncs, per millorar doncs, els sòls. I és que des de fa alguns anys estem aplicant una agricultura regenerativa, que el que intentem és fixar carboni en el sòl. El carboni, la matèria orgànica, és com una esponja que quan plou actua doncs, retenint l'aigua. Partíem de vinyes velles amb continguts de matèria orgànica de l'1%, que és molt poquet, i actualment, doncs, gràcies a deixar les restes de poda i gràcies doncs, també a portar fems i gràcies també a deixar cobertes vegetals, hem anat augmentant. Actualment tenim una mitjana de 1,7% de matèria orgànica. Per tant, són sòls que són molt més resilients. Són sòls on hi ha més vida, on hi ha fongs i bacteris, i finalment doncs, sòls doncs, que són molt més aptes per la vinya en condicions de sequera. Bé, no tenim tampoc la vareta màgica. La vareta màgica seria que plogués, però això no està a les nostres mans, i per això doncs, o deixem cobertes vegetals o aportem matèria orgànica. Bé, referent a l'aigua, a la vinyeta no reguem les vinyes perquè considerem que és una pràctica que no és sostenible. Almenys fer-ho amb aigües de pous o d'embassaments creiem que no són pràctiques adequades. I així, doncs, actualment estem
amb un projecte amb Innovi, que és el clúster català de la vinya i el vi, i també la patronal vitivinícola de Catalunya, doncs per mirar altres fonts alternatives d'aigua, com pot ser l'ús d'aigües procedents de depuradores o l'aprofitament de les aigües pluvials per substituir una miqueta el dèficit hídric. Bé, una de les línies de treball també és el manteniment de la biodiversitat, ja no només de la flora i la fauna que hi ha a l'entorn de les vinyes, sinó també dels propis ceps. Doncs intentem mantenir i recuperar clons de varietats antigues, que són varietats molt més adaptades pel pas dels anys a la nostra zona. I així, bé, considerem que en les vinyes velles al final hi tenim com una biblioteca genètica que ens permet llavors recuperar clons i varietats que poden ser aptes pels propers anys de fortes calors i de sequera. Una mica el que us deia, que tot aquest treball ecològic i regeneratiu i en pràctiques tradicionals afavoreixen algunes espècies, com la terrarola o com aquesta que teniu a l'imatge, que és la tortuga mediterrània, que és una tortuga que antigament havia estat present a bona part del Mediterrani i a dia d'avui crec que només es troba a la zona on estem nosaltres, a la Serra de l'Albera i en algunes zones de Grècia. Per combatre les plagues que afecten les nostres vinyes, intentem fer-ho també amb tècniques ecològiques o biològiques, com és el cas. Si veieu, aquesta caixa és una caixa, anava a dir una caixa niu, és un refugi de ratpenats que ens ajuden a combatre la principal plaga que afecta les vinyes, que és una papallona nocturna. Sembla una caixa petita, però hi caben més de 100 ratpenats, i tot i que són petits, fan molta feina, cadascun d'ells pot arribar a menjar més de 1.000 insectes en una sola nit. Bé, vam posar moltes caixes niu, d'aquestes s'ha de dir que la majoria no han funcionat, però simplement el fet de no tirar pesticides a les vinyes ha afavorit que hi hagi vida, que hi hagin insectes i finalment que d'una forma natural hi hagin ratpenats que viuen per la zona. Bé, aquí tenim una imatge de també un dels vins que fem, que es diu Punyapart, que té una seqüència que l'envolta amb una il·lustració i que intentem que transmeti tots els anys algun dels valors de la vinyeta. Aquest any hi hem posat la figura del pagès perquè creiem que és una figura que cal reivindicar, perquè finalment és aquella persona que viu a la terra, que viu de la terra i que té moltes coses a dir-hi, més en el context de canvi climàtic que estem. Intentem proveir-nos de matèries primes de proximitat i així, per exemple, fa uns anys, amb els companys, amb altres cellers de la denominació d'origen, vam crear una marca que en diem Taps de Finca, que és una marca que posem tant en els taps com en les etiquetes i que identifica el suro de proximitat. El suro que prové de les alzines sureres d'aquí de Girona i que està transformat també per tapers locals. Bé, és una forma de donar-li valor i de visibilitzar-ho. Treballem també amb la recuperació d'espais abandonats, com pot ser l'olivar que teniu a l'imatge, que bé, la foto és antiga, és un olivar que havia estat abandonat durant més de 100 anys i on trobem varietats també, en aquest cas d'olivera, autòctones i molt ben adaptades a la zona, com aquesta varietat que es diu Argodell. I així, a part del vi, també elaborem altres productes, com deia la Marta, com pot ser l'oli o com poden ser els ous. Perquè intentem que a la vinyeta no hi hagin residus, com també deia la Marta, sinó que els residus d'una activitat proveeixin o siguin recursos d'altres activitats.
Així doncs, de l'elaboració del vi tenim les pells i les llavors, que aquestes serveixen d'aliment a les nostres gallines i les gallines doncs, fan temps que fertilitzen les oliveres que ens donen l'oli. També doncs, ens proveeixen d'ous que podem comercialitzar i també doncs, ens permet fer la recuperació d'algunes races tradicionals com la que teniu a l'imatge, que és la raça empordanesa, una raça que pràcticament es va extingir durant la Guerra Civil i que l'IRTA doncs, l'ha estat recuperant aquests anys. Bé, són races que no tenen molt interès productiu, però sí que també són un reservori doncs, genètic de diversitat. La biodiversitat també a l'explotació doncs, ens la porten les abelles. Quan vam treballar ecològicament i vam abandonar definitivament els pesticides, doncs, vam iniciar-nos amb l'apicultura, perquè tot i que les vinyes i les oliveres no necessiten les abelles perquè es pol·linitzen pel vent, sí que ho necessita doncs, molta flora autòctona que creix en el seu entorn. I això, doncs, a dia d'avui tenim 30 ruscos que donen biodiversitat, però alhora també ens proveeixen de mel. Aquí teniu un dels últims packagings que hem creat, la mel, que si us hi fixeu hem posat unes etiquetes que no les hem enganxat. No les hem enganxat perquè creiem que molta gent doncs, acaba utilitzant aquests pots doncs, per altres usos, per conserves, per marmelades, pel que sigui, i tenir etiquetes enganxades doncs, no és que fomenti precisament la reutilització, no? Així doncs, bé, vam fer una etiqueta que pot ser un bon punt de llibre, també la pots reutilitzar, i la vam enganxar doncs, amb una goma elàstica que també la pots reutilitzar. Pel que fa al maneig del sòl, com us deia, intentem deixar la coberta vegetal si la pluviometria ho permet, i des de fa alguns anys doncs, per gestionar aquesta coberta vegetal doncs, vam començar també a treballar amb ovelles que ens pasturen les vinyes i les oliveres durant els mesos d'hivern, i així doncs, a part de que mengen l'herba, fertilitzen la terra, i quan la vinya doncs, brota, llavors marxen amb el pastor, amb una pràctica també molt tradicional i molt interessant des del punt de vista ambiental, que és la transhumància. Primer doncs, per anar a la zona del Cap de Creus, on passen algunes setmanes, i ho fan en algunes zones especials. Som de l'Associació Ramats de Foc, que és una associació creada arran dels incendis d'Horta de Sant Joan, on van morir alguns bombers. Doncs els seus companys i les seves famílies van crear una fundació que el que fa doncs, és aplegar pastors i bombers per identificar les zones més crítiques per prevenir els grans incendis. I així doncs, pasturem a la zona del Cap de Creus, i quan ja tenim la feina feta doncs, seguim amb la transhumància per pujar a les muntanyes més altes de l'Alta Garrotxa, on troben pastura per passar l'estiu, fins que hem acabat la verema, i llavors poden tornar a la vinyeta. És un cercle que mai acaba i una pràctica doncs, molt beneficiosa en tots els aspectes. De les ovelles vam pensar que podríem treure llet i fer formatge. La cosa no va anar massa bé perquè les ovelles que teníem eren majoritàriament ripolleses, que és una raça més aviat productora de carn que de llet, però bé, no vam abandonar aquesta idea. Llavors vam iniciar la formatgeria que tenim a darrere al celler, i actualment ens proveïm de llet doncs, de granges locals. Esperem, però, a mig termini també poder-ho fer en part doncs, de les nostres pròpies ovelles. I d'aquesta pràctica d'elaborar formatge n'obtenim un rebuig, que és el xerigot. Diguem que amb el formatge nosaltres ens quedem amb la proteïna, la caseïna, ens quedem amb el greix,
però queda la part líquida, que és el sèrum, que arrossega doncs, proteïnes solubles, arrossega una mica de greix i sobretot arrossega el sucre, la lactosa. Llavors, al fermentar la lactosa dona molta acidesa i el que seria un problema en la majoria de formatgeries, gestionar el xerigot, doncs en el nostre cas és un nou recurs, perquè aquest líquid àcid és un bon antifúngic que apliquem doncs, a les vinyes i així doncs, ens estalviem utilitzar alguns tractaments que, encara que són ecològics, bé, tenen un major impacte. Vull dir que ens estalviem de tirar sofre i coure, que són minerals i són naturals, però el coure és un metall pesant, que per molt que estigui reconegut en agricultura ecològica, si el podem doncs, minimitzar, doncs millor. Recuperant una miqueta el tema de l'aigua, com us deia, el seu seria que plogués. Regar, com us deia, no és una opció que contemplem, sinó és amb fonts d'aigua alternatives. Llavors nosaltres ens vam adonar que el celler, el consum d'aigua és important, l'indústria alimentària en general ho és. En els cellers tranquil·lament doncs, es pot superar els 10 litres d'aigua per elaborar un litre de vi, aigua que s'utilitza bàsicament en la neteja de les instal·lacions. Nosaltres amb pràctiques d'estalvi estem a la meitat, a uns 4,5, 5,5 litres d'aigua per litre de vi. Vam pensar, tot i així, que és molta quantitat d'aigua, i així doncs vam començar a col·laborar amb la Universitat de Barcelona, la Universitat de Girona i la Universitat de la Corunya per fer aquest aiguamoll per on circulen les aigües brutes del celler i les plantes que a la foto es veuen petites de canyís, doncs creixen i al créixer doncs, ens netegen l'aigua que llavors podem utilitzar per regar les vinyes o podem utilitzar també per la producció del compost, que també és molt interessant, doncs, en lloc d'aplicar fems directament, doncs, deixar-los compostar i aquesta aigua ens serveix doncs, per mantenir-los humits i que el procés doncs, sigui més àgil. Un altre aspecte que també hem treballat és l'aspecte de la logística. Fa 1 any i mig, amb altres petits productors de diferents àmbits agroalimentaris, vam crear una cooperativa que es diu La Diligència i que, diguem, col·labora amb entitats socials, amb Tresc, amb Ecosol, bueno, són entitats que treballen en diferents col·lectius amb risc. Llavors, per fer una logística compartida, per agrupar doncs, els esforços i si finalment doncs, tots nosaltres estem venent els nostres productes al mateix territori i tot sovint als mateixos clients, doncs fer una logística molt més eficient econòmicament i també ecològicament i socialment. He posat aquí una foto de l'equip. Com veieu, tenim persones de condicions molt diverses i bueno, una mica de retruc de la col·laboració que vam fer doncs, amb les entitats per la cooperativa de transport. Doncs, hem incorporat a l'equip doncs, una persona amb autisme que la tenim com a responsable de magatzem i que finalment bueno, no afecta en aquest cas l'àmbit mediambiental, però sí l'àmbit social. Bé, a l'imatge teniu algunes ampolles buides. Fa també pocs anys doncs, vam entrar en el projecte pilot que es deia Rewind, que era un projecte doncs, finançat per la Unió Europea i que vam compartir doncs, amb 5 altres cellers i l'objectiu era veure si el model doncs, de recollida d'ampolles buides, la seva neteja i higienització i reutilització era possible aquí a Catalunya. Bueno, vam veure que perquè fos possible doncs, calia que hi haguessin plantes de rentat properes a les zones de consum que actualment no tenim, però
últimament hi ha algunes empreses, algunes iniciatives privades que van en aquesta línia. Hi ha una empresa que es diu Pots i que està al Vallès i que, bé, són una gent jove doncs, que s'estan iniciant en treure etiquetes i netejar ampolles i tornar-les al mercat. Simplement amb la prova pilot que vam fer, que va durar un any, vam recollir unes 12.000 ampolles, que de fet moltes d'aquestes ampolles eren ampolles que generem nosaltres mateixos amb els tastos de vins, amb les fires i amb la nostra activitat rutinària. Vull dir que són ampolles fàcilment recuperables. Bé, altres exemples de packaging. Aquí hi ha un dels últims productes també que hem creat, que és un licor d'herbes, que li diguem el Buscar. L'hem fet amb herbes de l'entorn de les nostres vinyes i destil·lant el nostre vi blanc, i que us poso aquí una foto d'una bobina d'etiquetes. Aquí, una mica en línia amb el projecte Reguany, vam veure que actualment s'utilitzen coles que enganxen molt l'etiqueta, i treure-les implica molt d'esforç, també utilitzar productes químics molt agressius, i vam demanar al nostre proveïdor a veure si ens podia ajudar doncs, a buscar coles que fossin molt més naturals i que fossin hidrosolubles. Llavors, en aquest producte nou que hem creat, estem utilitzant una cola nova que a uns 80 graus, 70-80 graus de temperatura amb aigua calenta pots treure l'etiqueta amb facilitat. Pel que fa a l'energia, doncs ens proveïm amb plaques solars i amb bateries. Bé, estem al mig del camp i la veritat que ja de per si teníem un servei bastant precari, i el fet doncs, de poder-nos pràcticament desconnectar de la xarxa doncs, ha permès aquest any passat que un 80% de l'energia elèctrica que hem consumit doncs, ha vingut del sol, no? I ens agrada pensar doncs, en l'idea que les nostres vinyes s'alimenten del sol i ara també el nostre celler. Bé, fem moltes activitats, a part de la producció de productes, també acollim la gent pels tastos, i com que tenim doncs, molts de productes, també oferim esmorzars, i lligat amb això doncs, tenim un pla de prevenció del malbaratament alimentari, que totes les sobres que generem doncs, amb esmorzars, amb sopars, amb pícnics, etc., doncs, es reparteixen amb l'equip o són aliment doncs, pel nostre bestiar. I en alguna ocasió que hem tingut alguna sobreproducció d'algun producte, per exemple, recordo durant la pandèmia que se'ns van tallar alguns canals de venda i no podíem col·locar els ous perquè els restaurants que són clients estaven tancats, doncs també fem donacions doncs, a Càritas o al Banc dels Aliments. I bé, res, fem també moltes activitats així d'educació ambiental doncs, amb diferents col·laboradors, i ens agrada doncs, també ser una mica agents actius en aquest sentit de la sensibilització i l'educació ambiental. I bé, res, finalment doncs, acabo amb aquesta imatge, que és una de les vinyes més boniques i icòniques que tenim. No es veu, però en el fons es veu el Canigó tot sovint nevat, i bueno, és una vinya que vam llogar fa anys i que ens va sorprendre el primer cop doncs, que la vam visitar. És un turonet, i al capdamunt del turonet doncs, hi ha aquest cotxe que deu ser dels anys 50, un Mini, no? Que el propietari devia pujar doncs, com a refugi per quan treballava i plovia o per les eines, i que amb el temps, no sé si s'aprecia la foto, el va anar cobrint de pedres, i és aquesta imatge tan bonica, no?, que sembla com si la natura se l'estés menjant, no? I bé, res, bastant al·legòrica, no? Bueno, realment impressionant, eh? O sigui, la feina que explica Josep és realment increïble, no? És realment reaprofitar tot, el tema d'economia circular al màxim nivell, i a més bueno, que serveix pel propi desenvolupament del negoci, no? De l'organització de l'empresa. No?
i realment jo m'he quedat al·lucinat, o sigui, francament. Ara mateix és el moment, si no faré jo alguna pregunta, el moment de fer alguna qüestió pel Josep i aprofitar que ens pot donar molta, no sé, més informació o resoldre algun dubte que tingueu. Algú aixeca la mà apretant el botonet de reaccions. Li dono pas. Josep Maria. Si no hi ha ningú que vulgui intervenir, mira, la Imma també. No, jo en concret sobre... Mercè. Estava intentant donar-li la mà i no. Doncs Imma, endavant. Sí. Imma. Hola, bon dia. Sí, gràcies. Bueno, em presento una miqueta, no? Soc Imma Satorres d'Amomos, tinc una impulsoria en qualitat i sostenibilitat turística i hi ha hagut una cosa, Josep, que m'agradaria des d'una altra visió, que no és la meva del turisme. Has comentat que amb totes aquestes pràctiques sostenibles esteu certificats per donar-les a conèixer, no? Conèixer una miqueta quines són aquestes certificacions que teniu i amb quin criteri us heu basat per escollir aquestes certificacions? Bé, és bona pregunta, Imma. No ho he dit que estiguem certificats. Certificat en producció ecològica, això sí, però no tenim cap altra certificació, bàsicament perquè estem una mica desbordats de certificacions per altres àmbits, però bueno, sí que estem avaluant si, no sé, B Corp o alguna... Una Ecolabel, potser? Sí, una Ecolabel, exacte. Sí, o fins i tot la ISO 14.000 o... Sí. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. És que Mercè Casals, de Vector 5, Hola, bona tarda. Bé, en primer lloc, enhorabona, Josep. Gràcies, Mercè. Us vaig veure el dia dels premis i em va agradar molt. M'agrada molt la frase casa nostra no hi ha residus, sinó recursos. I és ben bé així. M'ha semblat extraordinari gestionar el que penso que és molt difícil, que és trobar un punt d'equilibri, no? Quan és una economia circular completa, vull dir que el que has estat explicant tot torna, quan alguna d'aquestes fases, d'aquests processos naturals falla, com ho feu? O sigui, com entomeu, per exemple, ara la manca d'aigua, aquesta sequera, no? Perquè si no hi ha aigua no hi ha verd, si no hi ha verd les ovelles no poden menjar tant, per tant tampoc no abonen tant la terra i és com un cercle. Com ho feu per abordar això? Actualment, tenim una estratègia més oportunista. No podem fer estratègies a llarg termini ni de conya i gairebé ni a mig termini. Llavors, som molt oportunistes. Us deia que deixem la coberta vegetal. Aquest any ja partíem d'una situació molt crítica i el que vam fer va ser, en lloc de deixar-ho al 100% de la superfície, vam fer a les vinyes una filera sí i una filera no. A mesura que han passat les setmanes i que veiem que la sequera segueix intensificant, la filera on teníem la coberta vegetal l'anem aprimant, perquè, clar, és una bona estratègia a llarg termini, perquè si tens herba aportes matèria orgànica, però és algo lent. A curt termini tenir herba és competència per l'aigua. Et pren l'aigua per la vinya, no? Exacte. Llavors, això... Déu-n'hi-do, però vull dir que és un esforç continu, no? És com, vull dir, quan penses en una producció industrial en què tot està sistematitzat i tal, i penses en el vostre cas, que és canviant cada dia, que depens de tants factors, no? Vull dir que ha de ser un no parar continu i sempre... Amb el bestiar, el pastor em deia, hòstia, no havíem caminat mai tant com estem caminant, perquè de fet aquest any encara no han pogut entrar a les vinyes perquè no hi ha menjar. Llavors s'han de buscar la vida en camps abandonats, marges, rierols, allà on poden. I també el que hem fet ha estat ajustar el número d'animals
Clar. no val la pena tenir molts animals si després el nostre entorn no els pot mantenir. Clar. Llavors, aprofitant el Nadal, el pastor ja es va espavilar per Clar. col·locar Els xais, no? la Bueno, carn. les Sí, ovelles, sí. sí. Vale. I tenia també una altra pregunta respecte a tot el que és la biodiversitat, sobretot animal. Has parlat de la tortuga, bueno, també de l'ocell, però la tortuga m'ha sobtat, perquè a més està en vies d'extinció, crec, la tortuga mediterrània, vull dir que és un animal protegit, no? També els ratpenats. Els ratpenats sí que has dit que per ells mateixos van venir d'alguna manera o s'han anat reproduint. La tortuga també ha sigut de forma natural? Sí, és de forma natural. De fet, són espècies que van molt lligades al cultiu tradicional de la vinya. Vull dir que de per si ja l'habiten. I és que les vinyes són refugis per a aquest tipus d'animals, perquè pensa que un dels principals problemes de la tortuga mediterrània són els incendis. Les vinyes, si hi ha un incendi, no es cremen. Per tant, és un refugi, un pagatall, no? Sí. També, també un dels problemes que té la tortuga actualment és el porc senglar. El porc senglar depreda les tortugues. Sí. No ho sabia. Llavors, a part de que depreda les tortugues, també menja el raïm. El que hem fet amb alguna vinya que hem pogut doncs, ha estat posar tancats que permeten doncs, el pas d'aquesta fauna petita, però no de senglar. Sí. I amb això també les protegim. Molt bé. Bueno, doncs felicitats, de veritat. M'ha encantat. Gràcies, Mercè. Doncs res, Àngels Guiteres, que també vol fer una qüestió. Sí, estic en un lloc idíl·lic avui situada, que estic al Parc del Castell de Montesquieu, no sé si el coneixeu, però no tinc massa bona cobertura. Si se'm talla, disculpeu-me. Bé, jo sóc del líder del Ripollès, no ens coneixem, però m'ha agradat molt el projecte, superinteressant, Josep, vull dir que ja pots comptar que et trucarem, perquè com que nosaltres ens dediquem també a fer coneixement d'empreses que gestionen bé i a nivell sostenible fan coses superxules i que lliguen molt amb el que nosaltres promocionem, ja pots guardar-te el meu nom perquè segur que et demanarem de poder venir un dia. Et volia demanar una cosa, perquè nosaltres el tema, per exemple, d'agricultura regenerativa també estem fent cursos perquè s'està introduint o es vol anar introduint en diferents àmbits que tenim nosaltres també ara una mica visualitzats. I era per saber si l'heu fet, la teniu de tot el conreu que teniu vosaltres o l'heu aplicat només en una sèrie de parcel·les o ja ho teniu fet? I com ha sigut la transició, que a vegades també ens demanen com és aquesta transició de l'agricultura tradicional a la regenerativa. No sé si una mica grans trets. Sí. Bé, l'agricultura regenerativa és algo que no hi pots entrar de cop i volta. Primer de tot perquè les teves plantes no estan acostumades a aquest maneig. Vull dir que si d'un dia a l'altre, doncs, en un cultiu, o sigui, del que sigui, passes de llaurar-ho a posar una coberta vegetal, doncs s'establirà una competència molt forta per l'aigua, pels nutrients, que perjudicarà molt el teu cultiu. Vull dir que ha de ser un procés paulatí, no? Us deia, per exemple, que hem implantat ara la coberta vegetal aquest any només a la meitat de la superfície. En condicions de sequera extrema, doncs encara és més complicat i s'ha de portar més a poc, amb anys. Al final, el que necessites és que en el sol doncs, comencin a aparèixer fongs que en els terrenys cultivats no tens. Els fongs necessiten que no treballis la terra, necessiten estabilitat i necessiten humitat, que ara mateix tampoc tenim. Vull dir que segurament ara mateix no és el millor moment doncs, per entrar en aquestes pràctiques, o si s'hi entra, doncs molt tranquil·lament i sense grans dogmatismes, jo crec. Bé, alguna qüestió més? Si no, mira. Sí.
Bueno, també impressionat. A més, jo es coneixia de feia temps i vaig venir a fer una estada aquí, o sigui que ja ho coneixia de prop i amb la visita in situ, i per tant he tastat molts dels vostres productes, o sigui que enhorabona per tot. Encara ara que quan sento que ho expliques, aquesta sensació d'aquesta interrelació, que el subproducte d'una cosa va cap a l'altra, o sigui, sembla impressionant i a més, soc incapaç de recordar totes les coses, malgrat que t'he sentit unes quantes vegades. La cosa diu, hòstia, és que és bestial tot el que arriben a fer aquesta gent. Ara, l'únic que voldria preguntar és quins són els nous reptes? Perquè, clar, amb tot el que ja feu, quins reptes planteges? O si realment creus que, a veure, que ja ho esteu fent tot el possible i només és anar fent petites millores? Ho dic perquè, clar, vosaltres en cada pas fins i tot heu integrat una nova línia de negoci, o sigui que no només és el tema ambiental, sinó noves línies de negoci per fer més sostenible. També, en el fons, és un tema de responsabilitat social, per fer més sostenible des del punt de vista econòmic a partir d'aquesta diversificació, o sigui que és un plantejament molt ampli. Teniu, d'alguna manera, que es pugui confessar, allò, algun tema que dius, ostres, en 2, 3, 4 anys ens agradaria des d'aquests punts de vista d'impacte avançar cap a alguna banda? Bueno, estem treballant molt en la línia de la gestió de l'aigua. Estem en varis projectes amb l'aigua. Ara mateix tenim un cupó d'acció 10 de sostenibilitat per la gestió de l'aigua. Aquest matí estàvem amb els companys de l'ICRA d'aquí de Girona, de l'Institut de l'Aigua, amb un estudiant que tindrem els propers mesos per millorar la depuració de l'aigua, i estem amb aquest projecte que us deia amb Innovi també de l'aigua. L'aigua ara és el gran tema. A part de l'aigua, el que em demanava l'Imma, de la certificació, també és un dels objectius que tenim en els propers temps, a part de fer-ho, demostrar-ho. I en quant a producte, no sé, fa temps que el meu pare diu has de posar porquets, que així farem fuets i llonganisses. No ho sé, del xerivot, a part d'utilitzar-lo com a fitosanitari, també es pot utilitzar amb alimentació animal i, de fet, tradicionalment a les formatgeries s'alimentava un porquet per fer fuets i llonganisses. O sigui que ja ho veurem. Molt bé. La veritat és que, és un no parar, no? En definitiva, la meva qüestió també que volia, si ningú no té una pregunta ara, és com ha estat el procediment, com ha nascut tot aquest interès i heu anat treballant per obrir tantes sistemes del final d'economia circular, no? O sigui, perquè una cosa obria a l'altra, o sigui, tot impacta en tot. O sigui, està molt pensat, és una cosa que heu anat una mica assaig-error. Com heu fet aquest viatge, una mica des del principi, la visió que teníeu i com heu acabat d'integrar tot això per arribar fins a aquest moment? Doncs no ha estat premeditat, sinó que al final ha estat un procés natural de coherència i, com deia, crec la Marta també en el vídeo, una miqueta és el que ja es feia en el model tradicional de les cooperatives, on hi havia un vincle entre la producció agroalimentària i el territori, que és el que s'ha trencat, i les macrogranges i aquests models industrials que, en definitiva, no viuen dels recursos del lloc on es troben, sinó que poden estar aquí com podrien estar deslocalitzats en qualsevol altre lloc. Ha estat simplement o és un exercici de coherència i de sentit comú que, pel que sembla, a vegades no és tan comú. Està clar que no. I només d'això que has explicat, en algun moment heu tingut alguna dificultat que us hagi tirat una mica enrere en algun d'aquests projectes? De dir, mira, volíem fer això, però finalment no, hem fet una altra cosa. Sí, l'Àngels em preguntava per l'agricultura regenerativa. Vam voler entrar amb molta força i la realitat de la sequera ens ha frenat. Vull dir que a vegades tens uns ideals i després la realitat no te permet o anar tan ràpid o amb tanta profunditat. També a vegades els obstacles venen una mica imposats per l'administració.
Us deia, per exemple, del compost, del compostatge. Nosaltres tirem fems a les nostres vinyes. A part d'aquests fems venen del nostre propi bestiar. Vam demanar a l'Ajuntament de fer un espai per compostar. I no sé si no ens vam explicar bé, però es van pensar que volíem fer la planta de compostatge de Girona Nord. I sí, ens van començar a demanar papers i, hòstia, que és com un femer, no? Però no. Vam parlar amb el Consell Comarcal, amb els tècnics, no. L'administració i per culpa de la legislació que tenim. Pràctiques que són totalment sostenibles, respectuoses i estan penalitzades, no? Un altre exemple és, per exemple, les restes que utilitzem per alimentar les gallines de llavors i de pell. La legislació fixa que els cellers, a partir d'una certa quantitat de llavors i pells generades, no es poden destinar a l'alimentació animal. Han d'anar a destil·lació. La destil·leria més propera que tenim està a Avinyonet del Penedès. Però és que pràcticament totes les restes de llavors i de pells de l'Empordà van a una alcoholera que està, ho vaig mirar, ara no sé quin poble de les Espanyes, a 550 quilòmetres de distància. I dic, hòstia, com pot ser això? Com pot ser això que l'administració ens obligui a una pràctica tan poc sostenible com aquesta, no? I no permeti, doncs, destinar-ho a altres usos molt més sostenibles. Bueno, deures nostres i pel sector, no? Passa que sovint els interessos econòmics passen per sobre dels ambientals. Doncs molt interessant, de veritat. O sigui, no sé si voleu comentar alguna coseta més, aixecar la mà o... No? Jo solament afegir que també hi ha tortugues mediterrànies al Garraf, eh? Perdó. Aquesta no la tenia controlada, sí? Un detall important, eh? Tot i que t'he de dir que jo no n'he vist mai cap en llibertat de tortuga allà al Garraf, però diuen que n'hi ha moltes. El Garraf i algun terrat. Se n'han anat alliberant. S'han anat alliberant. Perquè les han alliberat. Sí. Pot ser. Bueno, de fet, si no tindria per què no haver-n'hi. Sí, clar. Bueno, clar, amb els incendis que hi ha hagut i una cosa i l'altra, clar, i si ara no plou i no tenen herbes o el que sigui, no, realment és complicat. Sí. I escolta, tu què demanaries als Reis, als Reis Mags, vull dir, de dir, no sé, perquè el territori, perquè més organitzacions tinguessin aquesta visió, o sigui, com inspiraries, no?, de dir, escolta, per què no feu això, no? Per què no integreu més tot el que feu amb el territori, saps? Has posat el tema de les macrogranges, evidentment, però jo parlo d'altres empreses que podrien posar-se al nivell d'això. A vegades és simplement, diguem, que ho visibilitzin, no? Perquè quan ho visibilitzen és que ho veuen també com una cosa bona per a ells. No sé, per exemple, tenim un petit productor de cervesa que està no massa lluny d'aquí, que quan fa la cervesa li queda l'ordi germinat, que jo no sabia què fer-ne i ara ens ho porta i ho donem a les ovelles. Era un problema que no sabia ni on tirar-ho i ara és una solució, no? I fins i tot, per què no? I fins i tot adinerar-ho, no? Ara ens ho regala, però si ens digués, no, és que m'apagueu a un euro al quilo, jo què sé, ja li pagaríem també, no? Vull dir que a vegades és simplement això, pensar-hi, no? Perquè es poden trobar moltes sinergies a petita escala d'economia circular que són bones també econòmicament pels petits productors. Doncs res, jo penso que ha estat molt interessant. Ja queden uns minutets, no sé si algú vol fer alguna qüestió, però bàsicament el que hem vist és una feina de creure, de treballar des del principi, molt orientat a això, a buscar solucions
en l'economia circular, no? En dir on quadrar això, no? O sigui, aquesta feina que has de pensar i que potser és l'aspecte que és el que s'ha de treballar, no? Dedicar una mica més a pensar, a mirar com resoldre aquestes situacions i un sentit, en aquest cas, econòmic, que deies, no? Al final es pot generar també negoci i això és fonamental. De fet, Ricardo, una cosa també molt bonica, és que jo crec que la innovació també és molt important en aquest sentit. Tenim a l'Universitat de Girona, per exemple, fa un any i mig o així, ens van venir uns doctorants que ens van demanar un altre residu dels cellers, que són les vinasses, la part líquida tèrbola de baixos que no es poden aprofitar per embotellar. I aquests nanos estan en un projecte de recerca que de les vinasses generen l'àcid capriònic, o no sé com es diu, que és un biocombustible, s'utilitza també en la indústria farmacèutica i no sé quants d'usos. Bueno, vull dir que també la implicació dels centres de recerca, universitats, etc., doncs poden ajudar molt també en buscar aquesta circularitat, no? En aportar aquest coneixement que a les petites empreses ens és difícil obtenir, no? Doncs res, jo penso que ja hem arribat al moment. Moltes gràcies per vindre, moltes gràcies Josep, sobretot per compartir aquest coneixement. Jo penso que és fonamental que al final diem la comunicació amb la comunicació i l'exemple ajudem a altres a inspirar-se a treballar més en aquests aspectes. Moltes gràcies a Respon.cat per convidar-nos a corresponsales com aquest segon any, que m'agrada moltíssim escoltar aquest tipus de feines, és fascinant i de veritat t'he al·lucinat, o sigui, personalment t'ho dic, és que era com cada tema era una solució, era una altra, dic, ostres, tu, és que està molt ben pensat. O sigui que moltes felicitats i moltes gràcies i, bueno, fins la propera.